Bona nit. Aquesta és una nit molt especial per nosaltres. És el primer programa d'aquest Pla Cerdà. Com es nota que un primer dia? És a dir, les articulacions mateix. Atenció, els braços. No es mouen igual que demà o que ahir. És a dir, estem vivint l'inici d'un programa. L'inici d'un programa sempre genera, com us ho diria, a l'esquena, una mena de vibracions pràcticament elèctriques, diríem. Articulacions, com us dic. Una mica més feixugues, Pep Plata? Sí. El Pep ens acompanyarà cada setmana. És una sort, una tranquil·litat estar amb tu, eh? Sí. Una gran tranquil·litat. Imagina't. Gràcies. Imagina que jo estigués aquí sol. És diferent. Canvia molt. Molt. I si tu estiguessis aquí sol, millor, però també... Saps què vull dir? La 2. Jo trobo que 2 és un bon número. Aquest és un programa en el que farem entrevistes. Amb alguna pinzellada especial. Espero que us resulti atractiu. Aquesta és la nostra voluntat íntima, pregona, sincera. Paral·lelament a això, personatges que vindran. Vindrà un expresident del govern espanyol. Un expresident del Barça. No avui, eh? Jo parlo en general. Gent que vindrà. Eurodiputats amb coeta. Però avui, per començar, tenim un home amb molt talent. Li sobra talent. Un home amb una trajectòria professional... Saps? S'ha de dir així. S'ha de vendre així. Però és veritat, a més a més. Estarà amb nosaltres Lluís Omar. Lluís Omar. Què m'aconsellaríeu per entrevistar el Lluís Omar? Quim Monzó. Jo, d'entrada, el que t'aconsellaria és que no li preguntis res. Vull dir, la cosa ha de ser... Hola, bona nit. Com estàs? I ja està. A partir d'aquí, ell entrava amb la immensitat de l'abisme del que és la botifarra coneguda en el món actual, la botifarra, el gran Paco Morán, moltíssima gent del botifarra. Perdona, Quim, el que m'aconselles és que no li faci cap pregunta? No, perquè ells et venen la moto del que hi ha, d'ells mateixos. És a dir, l'actor surt de casa interpretant. L'actor va pagar... Hola, adéu. Bona tarda, com estàs, senyora? Vull dir, amb aquella vagància. L'actor, el Lluís, vull dir, ell sol, mira si parla, que fa el terra baixa amb tots els actors. Amb tots els personatges. Tot ell. Qui més em dona algun assessorament, sisplau? Oh, si em deixeu parlar. Què tal? Com estàs? Jo no estic d'acord amb això que diu el Quim. Home, per què no? Per què no, Quim? Jo crec que has de fer pregunteta curta i rapideta, tot picadet. Curta? Això m'interessa. Picadet. Pregunta picadeta. Picadeta. Ràpida. Que aguanti la canció televisiva. Vostè és més de mar o de muntanya? Que li agrada més el sol o li agrada que plogui? Que pràcticament la pregunta sigui igual, que és la velocitat. Ràpid. Sí. Molt bé. I tant. Jo el que faria... Home, em saps moltíssim. Jo li portaria una maleta i te l'emportes a casa i li vas preguntant allà. I li vas morrit, una gent. També és una opció, anar a casa. I ja està. Vivim molt a prop. Som veïns, eh? Per això aneu a buscar bolets a la muntanya i li vas preguntant. I abans de sortir a la veu que et dirà, Pinetell, bolet poc valorat a l'alta cuina. Jo he pensat que... Hòstia, Tomeu, jo pensava que no vindries avui. Jo faria entrevista cantada. Cantada? Perquè a l'actor de teatre li agrada una entrevista cantada. A vegades faig una lletra i fot una guitarra i diu, et pot xerdar. Es pot xerdar, PTV. Es pot xerdar. Jo em mengi, es deu. I va molt important, això. Però me falta el crit. Et pot xerdar. Això. Es pot xerdar. Això és el que... PTV. Això és el que m'interessa. Llavors també pot fer-hi sentirita, tipus animador infantil. Hola, meïnada, què tal, com estem? Ens agafem de les mans, fem una rotllana, anem a la muntanya, agafarem i anem tots cap a la muntanya, vinga. Lluís Omar, anem a la muntanya, anem d'entrevistar aquí a BTV, amb el Pla Cerdà, Lluís Omar. Llavors va fer-se un matí. Et pot xerdar. Queda't aquí. Tenim amb nosaltres a Lluís Omar. Lluís, benvingut. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. Posa't còmode. Per aquí? Sisplau. Molt bé. Què tal estàs? Bé.
La vida intensa. Sí. Molta feina, moltes pel·lícules, moltes coses. Afortunadament, sí. La televisió també. També. Començarem amb algunes preguntes concretes, si molt, molt específiques. Ah. No? Preguntes curtes, en principi, no m'agraden. D'acord, però vull dir-te, són com per passiva. És a dir, per descartar. En lloc de dir, de presentar-te, ho fem una mica per passiva. Tens algun fill secret? No. Tens un compte secret a Suïssa o Andorra? No. Alguna vegada has votat a Aznar? No. Votaràs a Podemos? Potser sí, però escolta'm... No ho dic, perquè a mi el que m'havien explicat de l'entrevista no era ben bé això. No, però hi ha moltes coses per parlar. Ah, no, home, perquè jo semblava que venia aquí per parlar una mica del que jo estic fent en aquest moment i... Tu veus la sèrie Sálvame, la veus? A veure, no sé, jo... Recicles? Però és que continuarem així tota l'estona? Un moment al principi. És a dir, Lluís, la tele no és com el teatre o el cinema. Però saps què passa? Que jo ja estic cansat una mica també, perquè ja he hagut d'anar a programes, de dir, bueno, comencem un programa nou, anem a fer històries. Vull dir que jo sentir-me utilitzat, diguéssim, per aquest tipus de coses... No, Omar! Vull dir que, no sé, jo tinc un respecte, no? Sí, jo també, enorme. Però m'agradaria poder-lo mantenir, o sigui... Jo també, però l'únic que m'agradaria explicar-te és que quan la gent va al teatre a veure't, tu tens un públic que ja saps que ve a veure't. Quan la gent va al cinema a veure les teves pel·lícules, el públic hi va, doncs ja hi va disposat. Quan tu fas tele, aquella tele, aquells personatges d'Hispània o del Rei, aquells han de competir amb una gran quantitat d'altres cadenes, d'altres programes. Per això a mi m'agradaria anar per algun camí una mica ràpid en la nostra conversa. És que saps què passa? A mi em molesta aquesta cosa de pensar que tot ha de ser curt, perquè si no a la tele la gent ja canvia, però també podem confiar que el que es pot dir pot ser interessant o que pot interessar algú. Però bé, és igual, perdona, tampoc no vull xafar perquè siguis dels teus primers programes. Jo faré l'esforç, si tu el fas, i intentem tirar que la cosa vagi endavant. Estàs quedant, allà, tot el bon rotllo del món, estàs quedant com un dilema entre que jo faci el programa que vull fer o que la nostra relació... se'n ressenti, diguem-ne. És a dir, amistat o televisió? Jo intentava que fos compatible. Jo ho veig difícil. Home, jo, nosaltres, amistat fins ara no la teníem, però jo tinc molt bon rotllo amb tu, quan coincidim, parlem, i sempre tenia l'esperança que pogués haver-hi, no sé, una continuïtat. I aquí crec que era una oportunitat, ara. Com hem començat, no hem començat gaire bé. Però bé, les coses... Crec que dius això, que ens coneixem de fa anys i tal. És a dir, jo m'he quedat parat que... Quan jo anava al lliure, la Rosa, i et veia allà, fent el balcó de Jean Genet, o obres incomprensibles que fèieu al lliure, que em van allunyar per sempre més del teatre, és a dir, jo et veia com una persona molt gran. Jo deia, aquest tio és més gran que jo. I llavors resulta que tenim la mateixa edat, pràcticament. Ets molt enorme. Jo soc del 57 i en tinc 57. Jo del 58. Jo del 58. Però vull dir que en aquell... Ara m'has fet riure, això està bé. Això és... Vull dir, jo no vas tornar més al teatre. La franquesa... La franquesa també s'agraeix. Saps que no és veritat. Però sí que el lliure no ho posava fàcil. No, bueno, no, perquè era fer un... Home, anava combinat, era fer un tipus de repertori a vegades universal, Jean Genet, doncs aquella obra en concret, el balcó, era una obra difícil. Que tu li havies de fotre una hòstia amb la germana. Sí, va durar 3 dies, ho vam canviar després per una escopinada, perquè va ser ella que em va mirar, i sembla que li va mirar a Lluís Pasqual, i diu, escolta'm, potser podríem canviar-ho, això, buscar una alternativa. Em sembla que li vaig donar 2 dies, pobra Rosa, i després l'escopinada, jo ja intentava que fos allò, lleugereta, però... Però has vist com està somrient? Sí, no, si jo soc un home, saps que a vegades aquesta cosa que sembla que... Jo, la televisió m'agrada molt, i crec molt com a eina, però em molesta a vegades quan pensar que perquè la gent hi sigui s'ha d'empetitir les coses que es fan. No t'allarguis ara, això no ho allarguis. Escolta, mira, ara posa't... Mira, fas riure i se m'està passant i començo a sentir-me bé i això compensa una mica. Ara et posem un vídeo perquè mig ploris, val? Ens hem posat en contacte amb gent propera a la teva família. Observa, sisplau, mira't. Tens els ulls plens de paraules, la vida estesa al davall, aparador de joguines, cançons fàcils de cantar. Cançó d'un temps de tramvies i carrers mal empedrats, dies de sol i de pluja, barri amunt i barri avall.
nits de lluna plena, somnis d'envelat. L'ocell de la jovenesa pren el vol mirall enllà dels sus que van i que venen a la plaça del Diamant. Nits de lluna plena, somnis envelat, i quan la cançó s'acabi un altre en començarà, car tot gira com els valsos de la plaça del Diamant. Mira, aquest, mira, aquí tinc, fixa't. Saps? Què? Impressionant. Passen els anys. Sí, passen els anys. Tens la mateixa cara que quan ets petit. Hi ha una foto que em fa molta gràcia, que li vaig ensenyar un dia al meu fill, a l'Unaix, sí. Tinc l'Isaac i l'Unaix, que és aquesta que fa, fent d'indi. Sí. Li dic, qui és aquest? I diu, jo. Perquè som... S'assembla? Som clavats. S'assembla, l'indi. Sí, sí, l'indi. Quina cara d'indi més... Ui. Sí. Això, saps on era, això? A on? A casa, al pati de la Roser Capdevila. La de les tres bessones. Sí. Era la meva mestra. Que bo. Sí, sí. Família de mestres, a més, la teva. Sí, família de mestres. Però era la mestra que em portava a escola, diguéssim, em portava així a... Sí. Perquè jo havia estat... Bueno, en fi, seria llarg d'explicar, però em deia que era molt, molt dolent, perquè era tan simpàtic. Però sí, era la meva mestra. La meva mestra va ser la Roser Capdevila. Era dolent. I era molt dolent. Hi ha la comunió... Hi ha també d'escolar. Sí, vaig ser escolar i Boy Scout, diguéssim. Sí, allà a Sant Joan Horta, al barri d'Horta, a l'església de Sant Joan d'Horta. Aquí era la comunió, La comunió que recordo. No es podia menjar ni beure. Aquell dia, 3 hores abans. Pecat mortal, i a més, el que no es podia era mastegar-la. O sigui, s'havia de deixar que es desfés. No. Mastegar-la, o sigui, tocar-la amb les dents, era una cosa que... Que després... Bueno, em sembla que tocar-la amb les dents era pecat venial, no era mortal. Però jo sempre pensava... Jo, està molt bé. Que si et mories t'anaves a l'infern, Sí, però era el cos de Crist. Moment. Era el cos de Crist. Amén. I jo ja aquells anys pensava, però esclar, ara aquest cos de Crist jo el digeriré, em beatificarà, m'ungirà... Ungirà. Sí, però després tot el que entra surt. Jo pensava, si mastegar una mica és un pecat mortal, Cagar-ho, diguem. És que, clar... Jo tinc un germà cap allà, Quants germans som? 8? Som 8. I qui tenia 8 germans, també? El pare o la mare? Bueno, jo tinc 40 cosins germans. 40 cosins germans. Perquè tota família molt religiosa, i llavors tots, o sigui, així, 40... Nosaltres érem els que més. Llavors, els Nerín Tobosa, que eren 7, i altres que eren 6. Però els que eren més érem els Omar Tobosa, que eren 8. Espera, m'estic preguntant, aquesta música que sona, quin sentit té amb això que estàs dient? Ara sí. No, m'agrada putejar la gent de l'equip. És una cosa lliure natural. I tu ets molt creient o no? No. No, el que... Jo... No, jo no soc creient, sobretot... No. Home, ara aquest papa em cau simpàtic, sí. Aquest que hi ha, l'Església... Sí que m'ha quedat un pòsit d'alguna cosa que vaig deixar d'un cert sentit d'espiritualitat, sí que hi és, però no lligat a cap religió ni a cap creença. Transcendència. No. Allò que diuen transcendència, que tots tenim una gran voluntat, no? Que hi hagués alguna cosa? Sí, no tant perquè sigui. Jo crec que tot és ara i aquí, que el secret està en que el sentit d'eternitat, diguéssim, el podem tenir ara tu i jo aquí. L'eternitat no és una cosa que estigui després, que és una capacitat... Però què vols dir tu i jo ara aquí? Que ens podem sentir eterns. Ara mateix. El situacionisme, el present. El present. Irrepetible. El present, a l'ara i aquí, pot ser sinònim d'etern. Llavors, en la mida que tenim aquesta capacitat de connectar-nos a això, aquí estem plens. Tu tens clarament un aspecte de la teva personalitat que té una mica d'esotèric, T'agrada? Sí, esotèrica, sí, però jo l'única cosa d'esotèrica no m'agrada és perquè és fosc, i jo m'agrada lluminós, no? Sí. Diguéssim, però sí. No dic esotèric, perdona. Esotèric, volia dir naturista, volia dir de contacte amb la natura, les plantes. Sí, molt. La cosa, de la... Sí. Que ves, allò que et deien, tallo, entretallo, nudo, recordes? Sí. La funció clorofílica. Sí, a mi la natura em connecta amb això, els arbres. Jo sóc un apassionat dels arbres. Els arbres em tornen boig. Mirar-los, em sembla que és un fenomen de la naturalesa absolutament fascinant. No ho allarguis, ara, això. Perdó. Escolta'm, do you speak English?
Yes, a little. A little? A little. I know that you went to New York. Yes, I've been there for 1 week only, because I had just to shoot for 3 days. Listen to me, it's unbelievable. You went to there? Yeah, to work. In English? To work in English, yeah. Ha estat a Nova York rodant una pel·lícula en anglès. Sí, sí, sí. És extraordinari. Podem posar un fragment, sisplau? Sí, sisplau. És una primícia. No sé quan s'estrenarà aquí. Ho veiem, sisplau. Who gave him the idea of trying to record EVPs? I'm a doctor. I would never suggest such a thing to him. Sí, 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 molt content, molt content. És una cosa que fem molta il·lusió. És la primera en anglès? No, la primera a Nova York, sí. Vaig fer una que es deia Rottweiler, just vaig anar a rodar el dia que va néixer el meu segon fill, i una altra que es deia una TV movie amb el Till Schweiger, que es deia Body Armor. Però aquesta és la tercera. Però vaig ser el personatge així, el protagonista, o un dels protagonistes més importants que he fet en anglès. Psiquiatre. Psiquiatre. Sí, sí. Robert Emmett Friedhoff. No puc dir res del que, esclar, m'intueixo o sé de la pel·lícula, no es pot. No, perquè, bueno, és una pel·lícula de gènere... És a dir, jo sé com acaba. No t'importaria que ho digués? Home, sí, no ho diguis. Som amics. Què, és que ens hem de tornar a enfadar? O amb una vegada que ens enfadem n'hi ha prou, no? Quasi se m'ha passat, eh? No, però dir al final, a vegades et fa gana. És a dir, quan diuen, ell també està mort, eh? Aquella sí que era una putada, eh? Era una putada incalculable, eh? Sí, el sexto sentido. Diu, ell també està mort. La gent diu, també és mort, ell. Ves-la a veure, però és molt maca. Sí, no, perquè és de suspens, diguéssim, i té sorpresa final, però és... Vaja, és el que dèiem abans, no és una pel·lícula de por, és una pel·lícula de suspens, de gènere, no? Allò, per exemple, quan pensem en Seven, o pensem en Silencio de los Corderos, no? Perquè les de por no t'agraden a tu. No, gens. Però per què no? No, passo molta por. És que, a més, no entenc com la gent li pot agradar una pel·lícula de por. Jo n'he fet una i, bueno, la vaig fer, doncs, evidentment, perquè em venia de gust pel director, sobretot per la Belén Rueda, perquè som amics i... Però no, perquè m'ho passo molt malament, perquè és que jo em poso a mirar una pel·lícula de por i... I això és per tot, jo si em volgués torturar a mi mateix, seria posar-me una pel·lícula de por a casa, a les 10 de la nit, sol, i llavors allò que vingui l'hora d'anar a dormir, i començo a sentir sorolls... Però tens por literal, por que hi hagi algú, que vingui algú, que obri la porta, que entri... Sí, jo soc un cagat, jo. Però jo sempre que m'imagino que algú irrompeix a la casa i entra violentament, sempre m'imagino que és un grup de dones. Terroristes, però dones. Però peguen? No sé, sí. És possible que sí, però... La meva imaginació... Això que té una connotació sexual, que t'agrada que et pegui. No, jo crec que si em passés això, no serien dones. Saps què vull dir? Però ja, posats a fer, dius, home, si m'han de fotre un susto, que siguin... Ah, ja, posats a fer, almenys dintre d'això, sí. Allò que deia aquell del tsunami de mulates. Anem a dir, eh? Escolta'm, hi ha molts moments en els quals la teva trajectòria ha sigut exponencial. O sigui, estem... impressionats amb moltes feines, però a mi n'hi ha una que em commou de forma especial, que és quan vas fer de rei. Recordem-ho algun moment, sisplau. Majestad. Señor. Los asaltantes son guardias civiles. Estamos ante un golpe de estado. Majestad. Hay que averiguar quién está detrás, qué apoyo tiene. Y llama al jefe de seguridad de Palacio. Sí, señor. Que se presente inmediatamente. Sí, señor. Los niños están en casa.
las chicas arriba haciendo los deberes. Y Felipe está a punto de llegar. ¿Ya sabes algo? Es un golpe de estado. No será como en Grecia, te lo prometo. Aquí el rey puede actuar. Perdó, perdó. Tinc aquí uns efectes, jo... mira. No, no, no. És que era molt difícil no fer una imitació i, en canvi, que et veiéssim com a rei. Mm-hmm. Perquè se't veia que... o sigui, eres el rei, però no feies la veu, no posaves la... Bueno, una mica de veu, però... una mica sí, però era molt, molt, molt subtil, perquè em semblava que tampoc no podia parlar normal. Llavors, home, quan m'ho van proposar, vaig tenir una mica de susto. Però després el guió... Naturalment. Sapigué que hi havia... L'Emilio... Et diuen, et truquen per fer... El rei. I dius, ai... I dius, què? Com? Pot ser un regal fantàstic o pot ser una putada? Però llavors em van dir, ja ha confirmat l'Emilio Gutiérrez Cava. Dic, ups... Vaig llegir el guió i estava molt bé. La productora, Sílvia Kerr, la realitzadora, llavors tot l'equip... I llavors no havia fet mai un personatge real, no només de rei, sinó real, viu, i va ser molt apassionant, i llavors molt content, perquè el resultat va ser molt maco. Però sí, va ser allò d'anar... Sobretot me recordo que vam parlar amb el Manel Fuentes, que jo el vaig anar a veure, perquè com a imitador em semblava que era dels que ho feia més natural, més no? Natural. Però amb aquella conversa amb ell em va quedar clar que jo no havia d'imitar, sinó que havia de ser. Clar. I llavors aquesta diferència era cabdal, no? No, jo crec que estaves... I el 23F ja érem grandets, una mica. Ja te'n recordes, tu, del 23F? Del 23F, si tant, se me'n recordo. Jo estava en el lliure fent una funció que era l'operació Ubu. Home. De la Boadella. I jo... Sobre el Pujol. Aquell dia vaig portar... Jo vivia al segon pis, ell vivia al quart pis, provisionalment, mentre estàvem fent l'obra. Jo tenia una moto, una Benelli 7,5, el vaig posar a darrere... Perdona, era la Pantoja o no? No. Era una altra, ja en parlarem. La Pantoja era una altra. Jo el vaig posar a darrere i el vaig portar des del carrer Diputació, el vaig anar a deixar a la plaça Francesc Macià, que llavors encara devia ser Calvo Sotelo, allà, perquè ell anava a amagar-se, perquè en tot cas, que si allò prosperava, esclar, ell estaria a unes quantes llistes negres, diguéssim. Per tornar a posar el camp del Fènix, d'on calgués. Sí. Escolta'm, un susto extraordinari. Després de la nit, la cosa es va sossegar molt. Recordem un altre fragment, sisplau. Pedro, majestat. Cuando me haces así, entonces yo... Grabamos. Cierra plano. Ante la situación creada por los sucesos desarrollados en el Palacio del Congreso y para evitar cualquier posible confusión, confirmo que he ordenado a las autoridades civiles y a la Junta de Jefes de Estado Mayor que tomen todas las medidas necesarias para mantener... el orden constitucional. Iepa allà. Aquest era divertit, perquè clar, aquest sí que existia. Llavors jo vaig calcar quan mirava el paper, quan mirava la càmera, la corona. És a dir, quan es fa la recreació. La recreació. Per exemple, el Nixon, aquella entrevista que li fa aquell periodista que en principi no l'havia de comprometre i tal, la pel·li està feta i mires l'entrevista de debò i fan els mateixos gestos. Era l'única cosa que hi havia que estava treta de lo real, perquè tot l'altre era ficció, tot l'altre era inventat. Però això existia i va ser la corona, símbol de la pàtria. Tu vas ser com bastant gent... Mira, avui és el dia de la hispanitat. Avui és el dia de... Avui és el dia de la hispanitat. Ah, esclar, és veritat. És veritat. Ostres, no havia caigut. És a dir, jo no sé si segueixes sent Juan Carlista o ja no. Ja no. Jo he de reconèixer que... Jo, sobretot, hi ha una cosa que em sembla decimonònica i anacrònica, que és la monarquia. O sigui, jo no entenc com encara pot existir la monarquia. Jo penso que l'estat natural és que siguem una república. Ara,
he de reconèixer que, mentre ho feia, em va passar allò que els hi va passar a tots els polítics, els comunistes, el Carrillo, que deia, soy Juan Carlista. Doncs una mica ho atxero. Ara no, gens. Ja s'ha guanyat a pols, eh? Sí, home, també... mira, escolta'm, ja barregem, fem una barreja de la... La realitat és complicada. Tenim amb nosaltres el rei! Hola, hombre! Què tal, senyor? Hola, hola! Com estàs fent? Què tal, hombre? Bienvenido, hombre! Mi alter ego català! Espera que me caigo, ay, me caigo! Un abrazo, hombre! Ha dicho que es Juan Carlista, ¿no? No, bueno, lo había sido, ¿eh? Ahora ya no tanto. Ya no tanto, ¿eh? Estoy, mira, en primer lugar estoy muy contento y es para mí un motivo de orgullo y de gran satisfacción compartir aquí en el Plaza Ardalla en este programa maravilloso, el primero. Bueno, nada, felicitarte porque Sofía está encantada. ¿Ah, sí? Dice, a rey muerto o mar puesto. Te vienes luego, tenemos un billete para ir para Madrid. ¿Pero lo hacía bien o no? Lo hacía, una adicción. Qué bien que hablaba. Hablaba mejor que usted. Hablaba muchísimo mejor que yo, la verdad, la verdad. Y en cambio no se parecen, pero tienen algo. Tiene algo, se le ha quedado cara. Tú ponte de perfil, mira, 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 hay realización. Sí. Le ha quedado cara de sello. Sí, señor. Sí, señor. Es que soy muy campechano, Qué campechano. Nada, él hizo el día más difícil del rey, el 23 de septiembre, pero yo con Sofía, que nos aburrimos mucho en casa. Hemos hecho unos montajes. ¡Qué exagerado! He hecho un par de montajes divertidísimos, ya verás, para partirse de la risa. A ver, yo hago así y me entráis el vídeo. Venga, dentro vídeo. Y lo siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. Faltaba eso, claro. Este fue un momento. Partirse de la risa, porque no te callas. Y tengo otro que, bueno, este Sofía, con este se peta, lo hemos enviado por WhatsApp. Dentro vídeo, dentro. Guiado por el convencimiento de prestar el mejor servicio a los españoles, y una vez recuperado, tanto físicamente como en mi actividad institucional, he decidido poner fin a mi reinado y abdicar la corona de España. De manera que por el gobierno y las Cortes Generales se provea a la efectividad de la sucesión conforme a las previsiones constitucionales. Bueno, todo tiene solución. Este es un poco más largo, pero es el de la despedida, el Luis. Este es buenísimo. Tengo un encargo, porque hemos montado una pequeña productora en casa con Sofía y los niños. Marichalar también le está echando manos, que también le falta un poquito de trabajo. Y estamos haciendo una película que se llama 9N. 9N. El día más difícil de no sabemos si Mas o Rajoy, pero estamos buscando un actor. A mí me gustaría ver, ¿tú cómo harías de Mas, por ejemplo? A ver. El Mas, no sé. ¿Cómo lo harías tú, el Mas? A ver, por si te pillo o no te cojo. No, es a ver, muy difícil, ¿eh? El físico no le acompaña tanto, ¿eh? Me han dicho que el peinado es muy diferente. No, pero luego lo caracterizamos. Bueno, ya, pero me surt de sol. Amb il·lusió. ¿Ves? Amb il·lusió. Muy bien, ¿ves? Amb il·lusió. ¿Qué más? ¿Qué más diría? ¿Qué más diría? Hombre, más podría decir, yo es que he estado escuchando mucho, sí, ¿eh? Sí. Catalunya es un país importante y si Catalunya vol la consulta, la farem... Aprofitem. Senyor Mas, estem entre dues reunions. Ara es troben vostès cada setmana. Espera un moment, deixem parlar. Vostès es troben ara cada setmana. Cada setmana tots els partits sobiranistes es troben i llavors queden per la setmana que ve. O sigui que ara estem entre la del dijous passat i la de la setmana que ve. Anem i venim. Però això què es farà? Cada setmana es pensa trobar. Escolti'm, hi ha feina. Ho dic perquè hi ha esposes i esposos que diuen, home, també tens reunió aquesta setmana? Estan casats amb Catalunya. Per tant, hem de deixar temps. Estem a 12 d'octubre, queda un llarg camí. I hem d'anar... Senyor Mas, vagi sent per si... Jo vaig tirant. Vagi sent a la reunió. Jo vaig tirant, eh? Amb il·lusió. Amb il·lusió. Bueno, y acuérdate de una cosa, cuando... De un pequeño chiste, ¿eh? Que a mí cuando me esperaban, yo siempre llegaba tarde, ¿eh? Y la gente cuando preguntaba, ¿y su majestad el rey? Siempre decían, ¡está a caer! Está a caer. Es Personatges. Fantàstic, fantàstic. N'hi ha una altra sèrie, també, essencial. Fent aquell personatge històric. Hispània. Hispània. I de l'hispanitat, que tot està redundant. Fixa't que tot va... Escolta, aquest programa està tot molt lligat, eh? Llàstima aquell començament, però jo quasi que no me'n recordo. Però si no t'hagués fet aquella immersió,
estaríem fent una entrevista pilota. És més, ara m'ha recordat que amb una mica de mal rotllo va bastant bé. Mira't, sisplau, mira't fent... Marco, vuelve a mentirme y te enviaré a limpiar las pocilgas. Tengo motivos para avergonzarme. Los hispanos habían rendido al señor. Y su hijo creyó que era suficiente masacre. Por eso hicimos prisioneros. Tú, avisa a mi hijo que venga. Marco, vuelve al poblado. Y encárgate de acabar con Viriato en cuanto aparezca para salvar a su gente. Quiero en una bandeja la cabeza del hombre que intentó asesinarme y la de cualquiera que haya colaborado con él, tanto sus hombres como sus familias. Quin bon rotllo, eh? Bon rotllo. Bon rotllo. Com et diu el teu fill d'aquest personatge? Pretor Gamba. Per què li diu Gamba? Perquè li va sortir així, llavors ho deia, tothom reia, jo ja la vaig dir-ho a la tele, llavors les maquilladores i això encara meu, i diuen, mira, el pretor Gamba. Pretor Gamba. Pretor Gamba. Era bastant molt parit, aquest romà. Sí, divertit. Hi havia pretors que eren... O sigui, van tenir una mica de mala pata amb aquest, perquè no tots eren tan... tan cabrons, em sembla. Oh, aquest, però donava un gust fer-lo. Sí, sí, era dolent. Sí, fer de dolent, no, oh. Sí, si vas em trobava gent i em deia, oh, però que malo eres, no? Pues clar, això, que malo, però que bien, no? Però que bien, que malo eres, no? Però que bien, no? Sí. M'ho vaig passar molt bé, realment és un personatge que li tinc molt de carinyo, i el productor, el Ramon Campos, el que el va escriure, em va fer un bon regal, era un bon regal aquest personatge. Però realment quan van venir aquells senyors, el Gamba aquest, o... El Gamba. Companyia, és a dir, pensar que segles després... El dret que tenim a Catalunya es basa en el dret romà. El clavegram, els aqueductes, la N2, que era via romana. És a dir, trobo que fa tants anys, i en canvi... I en canvi, el que ens van deixar, no? El que ens van deixar, sí. Bastantes coses. Has fet personatges controvertits, de dolent, insisteixo, és molt òptim, però també has fet de papa. Sí. Papa Borgia. Gran personatge, també. Sí. No? Rodrigo. Rodrigo Borgia, sí. La pel·lícula de l'Antonio Hernández, això va ser l'any 2005, a Roma, vam estar un parell de mesos. Sí, fantàstic. Veiem un fragment del papa, és que està. Fantàstic. Eren uns papes que eren uns vividors. Sí. En cuanto al ceremonial... Soy yo quien decide el ceremonial. Soy yo quien lo decide todo. No nos vamos a pasar los próximos años discutiendo cada cosa, Burkhard. Ah, y quiero que Julia Farnese tenga acceso a mis aposentos cuando yo lo disponga. Eminencia. Santidad. La prudencia. José. Otros papas han tenido mujeres en sus camas y tú y yo lo hemos visto. Prudencia. Yo soy Alejandro VI. Que sean prudentes ellos. Y de Valencia, que eran... Valencians. Era bo aquest tall, que sean prudentes ellos. Sí, que sean prudentes ellos. I a més, eren unes històries de papes que tenien dones, tenien amants. Sí, de tres fills. Però llavors era habitual. Era habitual, sí. El que passa és que vaig estar al Museu Vaticà, no?, i quan passes el tros dels Borgia, és com que li van fer pagar al Borgia tot el que havia fet, és com si fos el dolent, que tots els altres fossin bons i que aquest fos l'ovella negra, no? Però molt, perquè... Era bastant heavy, era. Sí. I a la filla, perquè no s'enamorés, no sé si tu saps això, això pot ser un bon moment televisiu, perquè la filla del Rodrigo... La Lucrècia. Sí, la Lucrècia. No s'enamorés del primer amb qui s'allités. Sí, ja ho sé, ja. Feia que el germà se la... Hi ha horari infantil, ara? No podem dir fullers, eh? Sí, però... Sí, va, a veure, ja... Hi ha 700... O sigui, em sembla que amb el Quixot és de les coses que hi ha més llibres escrits, hi ha molta llegenda, el problema és saber que sí i que no, però sí, això ho recordo. Això ho necessita de diferents... A diferents, sí, que el va, diguéssim, el va allitar, diguéssim, amb el germà, perquè el record que tingués fos... perquè tot quedés a casa, diguéssim. I com se sap quan et truquen per fer un paper i et diuen, escolta, hem pensat això, i com saps tu si t'anirà bé, si t'avallirà, si has de dir que sí o si has de dir que... Millor dit, pregunta concreta. Has dit a vegades que no? Sí, a vegades perquè no pots, a vegades perquè no ho veus clar, per diferents raons. Sempre és difícil dir que no, el que és fantàstic és que et proposin una cosa que et faci molta il·lusió i dir que sí. Però sí, hi ha coses... Sempre depèn de moltes coses. La història, el personatge que tu et toca en la història, amb qui la fas, amb qui la deixes de fer... I sobre cada moment, amb el que tens... Ves parlant, però... Tu ves dient això, però és una mica rotllo. Però és una mica rotllo, sí. Sí, saps?
Mira. Escolta'm, és que, què vols, que arribi a enfadar i me'n vagi a enfadar? No, no, no. És a dir, tu has de triar un d'aquests personatges... No els veig, però me'ls has posat d'esquena. Ah, els haig de mirar allà. No, jo te'ls ensenyo, mira, és aquest. El de Podemos, sí. El de Podemos és un. L'altre és el rei. El rei, sí, sí, sí. I l'altre és l'obispo Urquinaona. Sí. Ah, no, mira qui és. Vale? Sí, és el... Has de triar un per fer-te un selfie. Per fer-me un selfie... Un dels tres. És un dubte? Sí, a veure, amb el faria... Rei... Amb el rei segur que no. Espera, un momento. El rei seguro que no. Quitamos al rei. El rei seguro que no. Luego queda Junqueras o... Això ho dic en castellà perquè és com concurset. Junqueras, sí. Me'l faria amb el Junqueras, però també me'l podria fer amb ell, eh? O sigui, no... O sigui, el selfie te'l fas amb ell? Amb el Junqueras? Amb el Junqueras, sí, és que allà com ho miro allà ho veig al revés. Va, me'l faig amb el Junqueras, vinga, però... Traiem el... l'Iglesias. Ara sí, per fer costat de la situació. Va, sisplau, feu-li... Sobretot per allò de republicà. Posem-nos els tres, posem-nos els tres, va. Feu una foto, sisplau. Sí, sí. Va, ja està. Fantàstic. Ja la tenim. Ha quedat bé, no? Sí, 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 molt bé, molt bé. Per tant, ets sobiranista. Soc de... Aviam, espera't un moment. Sí. Espera't un moment perquè això s'ha de... Tornaré a fer la pregunta. Sí. Pensa-t'ho abans perquè ha sigut sensacional la resposta. Passa molt que et fan un determinat tipus de pregunta política. En aquest moment dius... Sí, què dic? No, jo tinc clar, jo estic a favor de la consulta, però no sé encara, no sé encara què votaria. Va, doncs fem una cosa. El primer sí, el primer està molt clar, el primer està molt clar que votaria el sí. El segon encara no ho sé, però a favor de la consulta... No sabem si votarem. Ah, això, aquesta és l'altra. Però fem una cosa, un descans, i tu penses i em diràs després el què. Fins ara. Fins ara. Tornem a ser aquí i la situació s'ha complicat una mica. La conversa havia anat per uns camins més o menys habituals, amb alguna disconformitat. Petites disconformitats. I ara ens hem trobat en un carreró una mica sense sortida. En la situació política, amb les reunions setmanals que hi ha de les forces sobiranistes, amb tot el que està passant, si votarem, si no, li he fet la pregunta de si és sobiranista o no. Aleshores, semblava que havíem de trobar la solució en aquesta pausa publicitària. Però han sigut pocs minuts. Pocs minuts, sí, sí, sí. Tu eres potser una mica més que jo, i en canvi, en la conversa que hem mantingut, he quedat jo una mica com si jo fos una mica sobiranista i tu menys. En la conversa hi ha hagut uns... Ha sigut una conversa intensíssima. Intensíssima. Intensíssima, no ho podeu imaginar. Aleshores, en definitiva, jo crec que no ens hem de mullar. Què et semblaria? No, jo en aquest... Jo m'he mullat molt. Tu t'has mullat molt. Jo no ho veig clar, aquesta és la veritat. No, jo el que veig és que és molt complicat i no sé com acabarà tot. Jo en aquests moments estic molt clar i sí que tinc que és que la consulta ha de poder ser, o sigui, s'ha de poder votar i s'ha de poder explicar. Jo el que puc... Jo estic a veure si és el sí o el sí no. I si sent més clar encara, jo era del sí no. Però tal com està anant tot, hi ha un moment que se'm desperta com una mena de solidaritat. Jo no sé si cal, però tal com està tot, de fer costat en aquest moment. Però la consulta, per mi, és... Vaja, és una cosa... Hauria de ser negociable, al contrari, no innegociable, sinó... Hi haurà unes eleccions generals, segons com. Sí. Que també serà una forma de votar, no? Sí. Autonòmiques, volia, perdona. Sí, sí. Escolta'm, fas una... obra, tot sol. Sí. És Terra Baixa. Terra Baixa, sí, sí. Què vol dir, que està sol? Bé, és... Com ho faig perquè no em diguis allò? No, ho explico una mica. Que no t'allarguis, no. No, no, sí, sí. Mira. Mira. Terra Baixa està preparant, s'estrenarà una versió del Terra Baixa feta... Tots els personatges fets per tu. Sí, jo faig la Marta, el Manelic, el Sebastià i la Núria. Els quatre personatges principals. Hi ha una persona clau aquí, que és el Pau Miró, que és l'autor amb el qual... Bé, que ell ha fet juntament, però ell ha reescrit...
agafant el text de Guimarà, perquè nosaltres és pràcticament tot el text de Guimarà, sí. I fem l'obra Terra Baixa, però com si, una mica la nostra pretensió és com si el Guimarà hagués fet les dues obres, com si hagués dit l'obra normal, la que coneixem, i que si també l'hagués escrit per un sol actor, explicant exactament el mateix. Mm-hmm. O sigui, nosaltres per això l'obra en diem Terra Baixa, perquè aquí surt una foto de l'equip, que tinc un equip meravellós, que això és importantíssim, això és, aquí veiem el llop. I llavors, per mi, aquesta obra jo la vaig fer per primera vegada al Centre Parroquial d'Horta amb 17 anys, el 7 de juliol de l'any 1974. És una obra que m'ha acompanyat. Després la va ser l'obra que vaig passar del Teatre d'Aficionats al Teatre Independent, d'on va sortir el lliure. Després va ser l'última Terra Baixa, l'última obra que va dirigir el Fabià Puigcerver, a l'any... Ja estàs? Estàs? Ai, perdona. No, extraordinari. Escolta'm una cosa. Escolta'm, ara m'enfado. No t'emprenyis, home. Que la Terra Baixa per mi és molt important. És molt important. I t'he avorrit de tu, no? He mort el llop! Que acaba així o no? Com acaba? Perdó? Sí, sí, collonut. Escolta'm, aviam, tu creus que és normal menjar... Però aquesta Terra Baixa és un permís molt... Valdrà la pena, home, clar que val la pena. És molt bo. Farem el Teatre Borràs. Estarem al Teatre Borràs a partir del 12 de novembre. Ho estrenem primer a temporada alta. Escolta'm, mira, tu creus que és normal menjar això? Això, que tens aquí? Oh, se me'n fa la boca aigua. Sí, però tu creus que és normal menjar això amb una infusió? Digues. No, però hi ha vegades que, mira, passen aquestes coses... Quan ho feies? Això ho feia. O sigui, hi havia dos amics que treballaven junts, i un prenia això amb una infusió, i l'altre això amb un bitxí. Esclar, això està acollonant, això està acollonant. El meu gran amic i meravellós actor, Eduard Fernández. L'Eduard. Quin home, que gran i que sensible i que tot. Com pots prendre això... Mira. Que són, diguem-ne, aquest gust tan fort, el bucaró, amb infusió. No, ara tu pensa-t'ho d'una altra manera. Ara imagina't que tu menges això com de primer. Sí. No? I ho menges sol. Sol. I tu menges el bucaró, sí, amb una mica de pa amb tomàquet. Sí. I quan has acabat, dius, ara què, em prendré un cafè? Dius, ara, no, doncs em prendré una infusió. No ho pensi junt, pensa una cosa darrere l'altra. Saps què vull dir? Però... I ja està. I ara sí. Vols? I l'altre bitxí. Encara costa més, perquè el bitxí jo crec que sí que el deuria barrejar. No? Que... Allò. Sou l'hòstia. I tants personatges al cap, què? Com es porten tots aquests personatges? De Shakespeare? Només de Shakespeare? Tenia per aquí una llista? Impressionant, tots els que has fet. Se't barregen els Shakespeare? No. L'Otelo, amb el Hamlet, amb el... Després te n'oblides, però perdona, és que te'n boníssim. Però... O sigui, tu creus que jo ja està parlant de Shakespeare i tu t'has estat fotent aquí una teca? Home, no, però jo pensava que era una mica el piscolabis, allò del primer programa, allò que dius que més, no? Dius que falta una mica potser de cava o així, no? No sé què m'estan dient. O una infusió. Què m'estan dient? Esclar, tovallons, que et doni un tovalló, m'estan dient. És que... Té, mira. Va. Escolta, tenim un regal per tu. Uh-huh. Sí. Home, el regal és haver vingut. No, és un regal... Jo també sóc apassionat del... Encara que no ho sembli, perquè et tarannà que tinc poca solta, visc a la muntanya i visc entre plantes i visc entre... No sé que vius a la muntanya. Clar. No moguis d'aquí, que no vull que t'espantis. Sisplau. Gràcies. Gràcies, molt amable, Com maca. Escolta'm, això... És, mira, veus? Oh! Se'n diu... És preciosa. No ho veig com se'n diu, no ja. No ho conec. M'entén el nom d'això. Mà de Buda. És una mà de Buda, és asiàtica. Oh! Mira que és estrany, el fruit. Que em feu feliços amb això. És per mi? Sí, és per tu. Com m'agrada. Quin regal més maco. Si no t'agrada, digue-ho i t'ho canviem, No, però em fa molta il·lusió. És preciosa. Llàstima que el lloc... Bueno, ja buscaré el lloc, perquè el lloc que tenia vaig comprar-ne un altre dia, que hauré de canviar aquella i posar aquesta allà. Sí, perquè és malparida, aquesta, es veu, Aquesta guanya terreny i fot. Ah, sí? Amb això, tanca això i et fot un cop de puny. S'ha de posar a l'exterior, això, o què? Ja t'ho diran. Sí, home, es veu d'exterior, Per això s'ha d'anar a l'exterior. Escolta'm, anem a parlar una mica d'economia al final del nostre programa. Tenim el senyor Gaide Liébana. Bravo, hombre, escolta'm, un primer programa rodonet, molt bé, ha anat molt bé, escolta'm, aquest senyor fa de tot, hombre, vostè fa tele, fa cinema,
fa televisió, hombre, vostè. Això sí que és Hollywood, eh? Li hem posat una mica el que és la... Com està la situació? Parla'ns de la deflació. Bueno, la deflació és tot un cúmul de coses, eh? Abans d'arribar a la deflació hem d'arribar al que és l'auge, que és quan la gent diu, vinga, anem a gastar, eh? L'auge, la crisi, el que és tota la producció de l'obra. Tot això ho he fet molt resumit aquí, però en aquest cas. Això què és? Comencem per l'auge, eh? Comencem pel que és l'economia dins de les cases. Però què vol dir l'auge? Ara el senyor Omar deia on poso que estava. Però, un moment, l'auge que... Què és l'auge? L'auge és el moment del garabí a la gent. És aquell moment que diu, on te poso això, on te poso l'altre? Tenim uns dies que ens entren. Cada mes ens assoben aquests dies. Aquests dies els hem inventat alguna coseta. Però les qüestions subjectives també en economia. Algarabia és una... Algarabia, auge... Algarabia, auge... No pot afrontar despeses... No podem... Aquí està molt ben resumit el que és les llars d'un 16,9% de la gent que no arriba a final de mes. Aquesta gent la posem en un cantó i tenim un 48,8% que no poden anar de vacances només que un cop una setmana al que és l'any. I això què és? Ara tenim la gran proposició del que és el PIB al real de l'ocupació, que és aquest gràfic. Totes les davallades que hi ha tenen una pujada de 5 anys i, com veuen, el 2002 torna a baixar. Hi ha un descens des del 2003, grande. Però això no ens interessa, eh? El que ens interessa és tot aquest moviment d'aquí, la demanda de la quantitat, el 5,8,12, el formatge... Gai, hi haurà deflació o no? Home, n'hi haurà. Però és un perill. És un perill, però ara no ho faré. Però és que jo la deflació... Primer m'agradaria entendre la inflació abans de la deflació. I aquí tenim que els preus baixin. Que es baixin, els preus. Que al principi dius que al principi sona bé. Ens aniria bé. Això és el que no entenc, perquè a mi no aniria bé que baixin, però si baixen massa, tampoc no va bé. No, perquè llavors deus més diners. Això és bo, eh? Costa més pagar el deute. No, però això és bo. La deute és bona, eh? Com els clubs de futbol, eh? Aleshores, seríem el xoriço... El xoriço i el formatge fan que... Però què és això, el xoriço? Però és que això d'aquí és un PowerPoint manual, això ho faig a lavabo de casa, això és un rotllo de paper higiènic gegant, eh? Perquè la gent, quan va a lavabo, necessita paper gran, eh? Aleshores, com que la situació actual és un gran merder, necessitem aquest rotllo de paper. Aquí és la llista de la compra, la meva senyora. No sé si tu, Lluís, també fas la llista de la compra, si vas a comprar, vas a comprar tu. Sí, vaig a comprar. Estic disfrutant perquè és que t'estàs ofegant. És que ja no tinc aire, eh? Ja, és que estava a punt de caure. Ara m'estava tornant Joan Pera. M'estava quedant sense aire. Ara, la gran preocupació d'aquest home, amb aquest regal que li han fet, és on posa la planta. Ara haig de veure on la poso. Perquè tindré de la terra baixa. Hi ha personatges amb els que pots respirar i personatges amb els que no. Amb aquest no, eh? Okay. I, a més, a tu t'agrada? Sí, no, a mi m'agrada fer veure la gent amb tensió, saps què vull dir? Escolteu... Perquè si no ve la deflació, si no hi ha tensió, ve la deflació. Ve la deflació. Lluís, ha sigut molt... Espera't que posarem bé el micro, perquè, esclar, això has de saber que... Ja hauries de saber que no pots... Bueno, ja està. Bueno, el que queda ja... No t'ho retret, eh? Sento retret, però bueno. Ha estat bastant bé en molts moments, una mica rotllo en d'altres, però t'he frenat bastant. Gràcies per tot. Està bé, sí, em deixo. Adéu-siau! Hombre, grande, eh? Grande el programa, eh? Felicitacions. Que vagi molt bé! Adéu-siau! Adéu! Hombre, això és Hollywood, eh? Gran programa. Llàstima que no sigueu de l'Espanyol.